Soc la Fàtima Brunet, soc copropietària de Fruits del Secà, fem agricultura ecològica de secà i soc sòcia de l'ERA. Soc la Núria Cook, soc professora de producció agropecuària a l'Institut Giola, a Llinars del Vallès, i especialista en agromiopatia. I soc de l'ERA. Em dic Jaume Brostenga, treballo de professor a l'Escola Agrària de Manresa i soc soci de l'ERA. Soc l'Engràcia Valls, soc tècnica agrícola i cooperativista i soc sòcia de l'ERA. Soc la Berta Tàcies de l'Institut de Jardineria i Agricultura a les Garberes de Castellar del Vallès, que som sòcies de l'ERA. Soc el Charlie Descombes, professor de ramaderia ecològica jubilat de l'Escola Agrària de Manresa i soc soci de l'ERA. Soc en Josep Bové, treballo a Cal Pauet i som socis de l'ERA.